Avui ens proposem un viatge fascinant, un viatge a la ment d'un pioner, de Wassily Kandinsky. Parlem d'un artista que, literalment, va ensenyar al món a veure el so i a sentir el color. Aquesta pregunta, pot la pintura expressar allò que no es pot veure? Doncs bé, aquesta va ser l'obsessió que va moure Kandinsky durant tota la seva vida. Per començar a entendre com hi va respondre, fixem-nos un moment a una de les seves obres ja de maduresa. Aquí ho tenim. Aquesta obra és el punt d'arribada, el resultat final d'un llarguíssim camí. Però és clar, com s'arriba fins aquí? Per entendre-ho, hem de fer marxa enrere. Viatgem als seus inicis. I el més curiós de tot és que el camí de Kandinsky cap a l'art no va ser, diguem-ne, gens convencional. No va començar pas en un estudi d'artista, no, sinó en una aula universitària. Exacte. Nascut l'any 1866 a Moscou, Kandinsky tenia un futur més que prometedor com a professor de dret. Anava per aquest camí, una carrera acadèmica brillant, però de cop i volta, dues experiències, dues revelacions, una musical i una altra pictòrica, ho van canviar absolutament tot. Imagineu-vos l'escena. Està escoltant l'òpera Lohengrin de Wagner i de sobte sent que pot veure la música. Veu línies salvatges, colors vibrants. I poc després, davant d'un quadre de Monet, s'adona que el color té un poder brutal, per si mateix, independentment del que estigui pintant. Llavors ho veu clar. L'art pot ser com la música. Pot anar directe a l'ànima sense haver de representar el món tal com el veiem. I aquesta idea la va resumir ell mateix de manera magistral amb aquesta frase. Per a ell, el color era un teclat i l'artista, la mà que el toca, per fer vibrar l'ànima. Aquesta va ser, ni més ni menys, la missió de la seva vida. Crear un arc que parlés directament amb el nostre món interior. I què fa? Doncs amb 30 anys que es diu aviat ho deixa tot. Adeu a la carrera de dret i se'n va a Múnich. Múnich, en aquella època, era el cor de l'avantguarda europea i va anar-hi, bàsicament, a començar de zero. Al principi pintava paisatges, sí, però ja s'hi veia alguna cosa diferent. Viatjava per Europa, per Rússia, i en les seves obres d'aquella època ja es notava aquesta lluita interna. El color començava a menjar-se la forma, a dominar-ho tot. L'impacte emocional era molt més important que el realisme. Però Kandinsky no era un home que es quedés quiet. No en tenia prou de pintar diferent, no. Ell volia canviar les regles del joc. Per això es va convertir en un agitador cultural. Va fundar grups com Phalanx o el famosíssim Der Blaue Reiter, el Genet Blau, amb Franz Marc. La missió era clara, promoure un art que anés més enllà de les aparències, que busqués veritats espirituals. I tota aquesta recerca, com veurem, el portarà a un punt de no retorn. I arribem a un moment clau. Estem al voltant del 1910. I aquí és on Kandinsky fa un salt al buit. Un salt que, literalment, canviaria la història de l'art per sempre. Va agafar un paper, aquarel·les, i va crear el que molts consideren la primera pintura totalment abstracta de l'art modern. Què vol dir això? Doncs que no hi ha cap tema, no hi ha paisatges ni persones, només color, línia i sentiment. És el començament d'una revolució. La pintura, per fi, s'alliberava de la feina de copiar el món. Ara podia ser un llenguatge propi, un llenguatge directe de l'emoció. I no només ho va fer, sinó que ho va teoritzar. Va escriure un llibre que és fonamental, de l'espíritu en l'art. En aquest llibre posa en negre sobre blanc les seves idees. Explica com cada color, cada forma, té un efecte directe sobre la nostra ànima, com pot provocar respostes emocionals i espirituals. Va donar a la pintura un manual d'instruccions per parlar directament a l'espírit. Fixeu-vos en això. Aquesta és una de les seves idees més potents. Va decidir que els colors tenien personalitat. Va crear una mena de psicologia del color. Els va organitzar en aquest cercle. Però no només per si són vermells o verds, sinó per la seva temperatura emocional. Per exemple, per a ell, el groc era càlid, enèrgic, fins i tot agressiu, un color que s'expandeix, que ve cap a nosaltres. El blau, en canvi, era tot el contrari, fred, calmat, espiritual, un color que es contrau, que ens porta cap a dins, cap a la tranquil·litat. I ja no eren només colors, eren forces oposades, una de terrenal i l'altra d'espiritual, amb les quals un artista podia composar música visual. I el viatge continua. L'any 1922, Kandinsky aterra a un lloc mític, l'escola Bauhaus. Allò era un autèntic laboratori d'idees, i allà, com a professor, va poder polir i refinar totes les seves teories, portar-les a un altre nivell. Allà va publicar el seu segon gran llibre, Punt i línia sobre el pla. El que fa és, bàsicament, descompondre l'art en els seus àtoms. L'element més bàsic, el punt, una sola nota. Què passa si el punt es mou? Tenim una línia que ja crea direcció, ritme, tensió, i tot això passa sobre un pla, que és la superfície que ho aguanta tot. Va crear una gramàtica de l'art visual. I tota aquesta teoria la podem veure perfectament en acció en obres com aquesta, Composició 8.
Això és una autèntica simfonia visual. Cada punt, cada línia, cada cercle o triangle, tot està col·locat per crear un equilibri dinàmic, gairebé musical. És la seva teoria feta pintura. Però, és clar, aquestes idees tan radicals no van agradar a tothom. De fet, el van posar en el punt de mira de les forces polítiques més fosques que estaven creixent a Europa. I efectivament, l'any 1933, el règim nazi tanca la Bauhaus. Consideraven l'art de Kandinsky i el de tants altres art degenerat. Fins i tot li van destruir algunes pintures. Kandinsky va haver de fugir d'Alemanya i es va instal·lar a París. Allà va seguir pintant, incansable, fins que va morir l'any 1944. Llavors, per què és tan important Kandinsky? Bé, per començar, se'l considera el pare de l'art abstracte. Però és molt més que això. Va demostrar que el color i la forma per si sols podien ser el tema d'una obra. Va crear tota una teoria que connectava l'art amb la música i l'espiritualitat. En resum, va transformar la pintura. La va convertir en un llenguatge per expressar el món interior. Kandinsky ens va deixar, doncs, una nova manera de mirar el món. Ens va convidar a fer l'exercici de buscar la música amagada en els colors que ens envolten cada dia. La pròxima vegada que escoltem una cançó, de quin color la veurem?